La xocolata és l'ingredient més utilitzat per fer productes de pastisseria al Nadal, i a Ferrer Xocolata i Pastisseria Ferrer no és diferent. Un ingredient que amb moderació, com amb tot, es pot menjar durant tot l'any perquè és saludable. Durant el Nadal creix el consum perquè els pastissers augmenten la sortit de productes. La xocolata cada vegada va agafant una mica més de protagonisme en el que són els espais d'àpats de Nadal, no? Vull dir, ja sigui per començar o per acabar els àpats, vull dir, per iniciar amb uns aperitius o per acabar amb les postres, ja sigui o amb els torrons o amb les múltiples coses que fem amb xocolata. El bombó és el producte utilitzat pel Jordi per fer de conillet d'índies en les proves de cara a innovar amb els torrons, el seu producte estrella del Nadal. Ho són tots en general, els tradicionals també, però per sobre de tots hi ha el de xocolata. En general, cada cop intentem fer coses una mica més diferents. Ja no només amb els torrons, com els torrons sí que cada any hi han 4 o 5 novetats que l'any anterior no hi eren, sinó que també amb diferents coses, ja sigui com reproduint caganers en xocolata, reproduint tios en xocolata, cada any fem un tipus d'arbre de Nadal amb xocolata diferent, el pessebre, vull dir, sempre intentes fer alguna cosa de més a més. Ja sigui amb els arbres, amb els pessebres o amb els bombons i amb, sobretot amb els torrons, espera a veure quines novetats hi ha. Això també ho podem veure, particularment nosaltres ho veiem com organitzem el tast o la cata dels torrons, la gent que hi ve i que hi repeteix i que hem de tallar, vull dir, es fan els dissabtes, els dos dissabtes que ja s'han fet, i hem de dir que no a gent, no? Vull dir, perquè tots tenen ganes de veure quines novetats hi han, com estan, i també repetir alguns dels que ja s'han fet. El fet és que les vendes de torró creixen de manera exponencial per aquestes dates. Comparat amb anys anteriors, es preveu que s'incrementi una miqueta la venda. No és que els anys anteriors no anés bé, sinó que anava molt bé, però sembla que aquest any es pot incrementar una mica. I una de les característiques d'aquí és que no només ens centrem en tres tipus de torrons de xocolata, sinó que n'hi ha 21 de diferents. I clar, dintre aquests 21 no es pretén fer-ne molts de tots, sinó pocs, i que n'hi hagi molts perquè la gent pugui triar. I les mides també, no tots són de la mida que tenim sempre al cap, que és la típica teula de torró, sinó que n'hi ha de més petits, perquè així la gent pot variar més i pot tastar-ne de diferents. Un dels elements estrella de la botiga és el pessebre, aquest any portat de Berlín. I és que cada any tenen la costum d'anar a veure un mercat de Nadal d'Europa i reproduir el que veuen en xocolata l'any següent. Aquest any ha tocat el de Berlín, però, i l'any que ve?